I hola, bon dia. Finalment s'ha acabat la lluita fratricida i sembla que ens n'hem sortit, però pels pèls, perquè en Reiner i l'Annie s'hi han deixat la pell. Jo em pensava que els perdíem, honestament, i ara estan perseguint l'Eren. Aviam si l'atrapen a temps, però no sé qui ha fet uns càlculs i van molt ràpid. L'Eren va per feina. Però tu, pel meu gust, ho estan allargant molt, saps? Jo ja vull que trobi en l'Eren, saps? Per què m'has posat 2 capítols de lluitant aldeans contra aldeans? No calia, Hajime, no. Siguem honestos. Hem vist en Falco fer el boig, perquè la Pig li ha dit no et transformis en tità, i en Falco ha dit vale, s'ha transformat en tità. Però clar, inconscientment, saps? O sigui que ha tingut molta sort perquè no ha perjudicat a ningú del seu bàndol i l'han pogut salvar. I després la Gavi, providencial, vull dir, en Flock estava a punt de destruir el barco aquell i la Gavi el dispara i fa que falli. És que poca broma amb la Gavi, té instint assassí. De fet, si jo fos l'Eren estaria preocupat perquè no perdona. Ah, i sort de l'entrenador aquell calvo, perquè ha aturat el tren que venien reforços. Vull dir, si no arriba a aturar, encara estaríem lluitant. Que era el que els havia vist marxar, saps? Jo em pensava que era un enemic. No, ens ha vingut a ajudar. No, i a més després, juntament amb el general merleià aquell, han decidit explotar un altre vaixell que estava per allà perquè no perseguissin els altres, però que s'hi han quedat a dins. Vull dir, no sé si hi hauria hagut alternativa, però diguéssim que tenien ganes de morir ja, saps? Estaven cansats. Que descansin en pau. I res, ens veiem al següent episodi i si veiem l'Eren. Va, doncs, vagi bé!